jo vaig a la universitat i sí que és veritat que hi ha hagut alguns dies que ha estat difícil anar-hi, però bé, a jo em sembla bé perquè crec que tots tenim el nostre dret a manifestar-nos. A jo m'ha parat molt bé, tot i que sigui vaga, reclamacions laborals, m'ha parat bé. Si han de demanar el que no tenen, jo per mi sí. Està bé, perquè hi ha coses que no, si no se protesten no se poden fer.